I obrim el ple consecutiu, que és el ple extraordinari, que té tres punts. El primer punt és la ratificació de la concurrència de les circumstàncies i de la necessitat de celebrar de forma telemàtica aquesta sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament de Reus. Ens podem donar per poder aprovar. Hi ha algú que vota en contra? No. Perfecte, l'aprovem. I passem al punt segon, que és la ratificació de la urgència de la convocatòria. És un tema legal, que s'ha de passar. Podem votar la urgència? Algú vota en contra? Senyor Calde. Sí? Els hi recordaria als regidors i regidores, sisplau, que obrissin, si no ho haguessin fet, l'altra sessió, perquè a l'aplicatiu hi ha dues sessions i per poder votar en aquesta segona sessió és necessari estar a la segona sessió, no la que estàvem abans, amb l'aplicatiu de seguiment del ple. Doncs, senyor secretari, mentre s'obre la segona aplicació, pot explicar, sisplau, el perquè d'aquests dos plenaris? Sí. Gràcies, senyor alcalde. El motiu de sol·licitar aquest ple extraordinari i urgent és perquè l'expedient que es proposa sotmetre a votació per aquesta via és l'expedient del Compte General, el qual és necessari que estigui aprovat abans del dia 7 de gener i tramès a la Sindicatura de Comptes abans del dia 15. L'expedient complet no es va poder obtenir fins al dia 23, que és el dia que es va convocar aquest ple extraordinari que acabem de tenir. La intervenció ens va demanar si hi hauria la possibilitat per assegurar aquesta aprovació en termini d'incorporar-ho com un assumpte sobrevingut, però ja que era un ple extraordinari, no era possible en un ple extraordinari incorporar assumptes sobrevinguts i aleshores es plantejava de fer doncs, un ple extraordinari i urgent. Per no ocupar més dates amb aquests dies festius limitats que obligaria a tindre un ple el dia 4, el dia 5 o el mateix 7, amb la dificultat també de completar doncs, tota l'aprovació i la tramesa a la Sindicatura de Comptes, es va proposar a l'alcaldia de fer aquest ple extraordinari i urgent, si ho consideren els regidors, i també tenint en compte la importància d'aquest expedient, que és necessari doncs, perquè l'Ajuntament estigui al corrent d'aquestes obligacions i que no hi hagi cap inconvenient doncs, a l'hora de participar o de rebre participacions de la Generalitat o de l'Estat. Gràcies, senyor secretari. Explicada el perquè d'aquest segon ple, que és un tema legal i de procediment, hauríem de votar el punt segon, que seria la ratificació de l'urgència de la convocatòria. Faríem una alçada per entendre's si hi ha algun regidor o regidora que estigui en vot en contra. Nosaltres, senyor alcalde, ens abstindrem en aquest sentit, les regidores de la CUP, perquè altre cop es posa de manifest no, què és tècnic i què és polític. No? Entenem que hi ha uns tràmits que s'hagin de seguir, entenem aquesta bona voluntat de no sacrificar un altre dia, però també entenem que en aquesta trajectòria d'avaluar expedients també hi entra una valoració més política per part de les regidores, que això també es materialitza potser en poc temps d'anàlisi i en poc temps de fer una proposta i un posicionament ferm vens avui uns comptes que, per molt que es va fer la Comissió Especial de Comptes en el seu moment al novembre, doncs aquest expedient definitiu, doncs sempre diem que també requereix d'una valoració més extensa, més expeditiva i més detallada i, per tant, en aquest sentit, valorar la urgència de posar a aprovació un expedient d'aquestes característiques. Per nosaltres entenem la part tècnica, però tampoc no entenem tant aquesta valoració política que potser nosaltres podríem fer. Gràcies. Per tant, tres abstencions. Alguna abstenció més? El senyor Martín té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres entenem totes les qüestions de terminis i la millor voluntat per tal de fer-ho de la millor forma. També som conscients de que en el darrer ple doncs, era raonable que aquest punt hi fos. Ara, si una cosa és que sigui el punt, que és fàcil d'escriure en un ordre del dia, una altra és que sigui l'expedient a disposició també en el termini corresponent, que entenc que és el que ha justificat el senyor Sabater, que no era viable i, per tant, doncs no era possible aventurar-se aquesta opció. Tot i això, que tenim tota la nostra voluntat de tractar aquest tema, votarem en contra de la necessitat
de l'urgència d'aquest ple. Gràcies. Bé, doncs, per tant, doncs, passem a... Fem-ho amb telemàtic. Millor, perquè ara ja... D'acord, per tant, ratificació de l'urgència de la Universitat. Repeteixo que és un tema tècnic, en aquest cas, no polític, i per tant no hi havia més opció que fer-ho d'aquesta manera. Per evitar també riscos amb el Tribunal de Cuentas. Per terminis, per res més. Bé. Secretari? No el sentim, té el micro apagat. Disculpeu, sí, completada la votació, el resultat és de 17 vots a favor, corresponents als grups municipals de Junts per Reus, Esquerra Republicana, ara Reus i Ciutadans. 6 vots en contra, corresponents al grup municipal del PSC, i 4 abstencions corresponents al grup municipal de la CUP i al regidor no adscrit, senyor Raúl Meléndez. Doncs queda aprovada l'urgència, per tant, doncs passem al punt següent, que és el punt número 3 d'intervenció, que és l'aprovació del compte general de la corporació corresponent a l'exercici 2019, amb una única intervenció, evidentment, després hi ha intervenció de grup, si ho consideren, per part de l'interventor, senyor Baldomero Rovira. Bé, el compte general, com això indica, és un compte recopilatori de tots els comptes dels ens que integren l'Ajuntament de Reus, igual que el pressupost general que acabem d'aprovar per l'any 21 també és el mateix, consolida el propi Ajuntament, organismes, més societats i altres ens dependents, les fundacions i tot allò que, i consorcis que depenen de l'Ajuntament de Reus. El compte general té la mateixa voluntat, el que passa que és passar comptes, és a dir, una vegada feta la gestió, i cadascuna d'aquestes entitats en caràcter individual ha formulat els seus comptes. L'Ajuntament va aprovar en el seu moment la liquidació, els organismes també, les societats mercantils, els seus respectius consells van a formular comptes i les juntes generals també respectives van acabar aprovant els comptes de cadascuna d'aquestes entitats. I de tota aquesta recopilació se fa un expedient únic, que és el compte general, que està sotmès per una comissió específica, que és la Comissió Especial de Comptes. Es va reunir en sessió del dia 12 de novembre del 2020, allà es va donar una mica d'explicació del contingut del compte general, es va fer un seguit d'indicadors i de números, que ara repassarem els principals i comparatives també amb altres municipis en relació a la situació de l'Ajuntament que es recull, no?, que es desprèn d'aquests comptes. Aquest compte general va estar exposat al públic durant un període de 15 dies hàbils previ anunci en el Boletí Oficial de la província, més 8 dies més, això fa un total de 23. Aquest termini va acabar el dia 18 de desembre, divendres de la setmana passada, i va a l'anterior, però la setmana passada, sí, dic bé, i l'acte de la Comissió Especial de Comptes es va aprovar el mateix dilluns 23 i, per tant, ja es podia sotmetre a aprovació definitiva. En aquests terminis quedàvem una mica ajustats en quant a l'aprovació com la remissió a Tribunal de Comptes i Sindicatura de Comptes. En quant als principals indicadors del compte, enumerarem els més significatius. El romanent de tesoreria 30 de desembre del 2019 de l'Ajuntament de Reus era 2.767.462. La ràtio legal d'estalvi net era de l'1,83%. La ràtio legal del deute viu era del 52,88%. El període mitjà de cobrament era de 35 dies. El període mitjà de pagament va ser de 9 dies. L'estabilitat pressupostària va presentar capacitat de finançament, per tant, superàvit en termes de comptabilitat nacional, per un valor de 18.815.590 euros. El deute financer a 31 de desembre del 2019 era 185.437.760 euros. I pel que fa al compliment de l'avaluació de la regla de la despesa, es va donar un compliment per un valor de 632.435 euros.
la resta de la documentació que integra l'expedient, doncs, des de la convocatòria, des de 15 dies abans de la convocatòria, estaven al núvol i, per tant, doncs, han estat sempre a disposició de tots els membres de la comissió. I, en tot cas, doncs, ara toca ja només l'acte definitiu, que, en tot cas, recordar el que ens indica la instrucció de comptabilitat, que és un acte reglat, és un acte degut, bàsicament, per la fiscalització posterior dels òrgans de control extern, que són tant sindicatura com tribunal de comptes, i que l'aprovació del compte general no implica responsabilitat, sinó que és només, i fins i tot un està en desacord amb el seu contingut, no l'implica el fet de votar a favor ni responsabilitat ni cap mena de... No, que es pugui, que són comptes agregats, eh? I les comptes sempre és individual en relació als actes concrets. En tot cas, aquí de mi. Gràcies, senyor Llobató, també gràcies per la feina. El que desenvolupa intervenció, entraríem ara en una paraula que vulgui donar per intervenir sobre aquest punt. Algun grup vol intervenir? Senyor Meléndez? No? No, no faré ús de la paraula, gràcies. Maria? No? No, gràcies. Senyor Llorenç? No la veig. La Mònica, no, la Mònica també. Ah, no. Li cedeixo la paraula a la Mònica, sisplau. Mònica? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Sí. Hola, moltes gràcies. Primer dir doncs, que aquest document és en realitat l'últim serrell que queda del tancament, no? Com ha comentat el senyor Rovira, el tancament de l'exercici del 2019. Entenem que és un tràmit, entenem que anem en realitat bastant justos de temps, però potser el que hem de reclamar és el que ja també ha dit la meva companya Marta, el fet del poc temps per poder mirar la documentació. Pensem que aquesta documentació la mirem regidors i regidores que no tenim per què ser expertes en absolut en temes de comptabilitat i menys financers, i que, per tant, seria un detall que se'ns donés aquesta informació, primer, més detallada, i segon, amb més temps, amb temps suficient per poder consultar a terceres persones dintre de la nostra pròpia assemblea. A més, dir diverses coses sobre aquest document que se'ns va presentar en un inici, abans de ser tancat, el 12 de novembre del 2020, el fet de que sobre el que és l'execució tècnica o comptable del pressupost i el seu tancament, no hi tenim res a dir en absolut. Creiem que el senyor Baldomero Rovira ho ha fet perfectament, ho donem per suposat, per tant, no direm res sobre cap tema tècnic. Agraïm, a més, que en aquest tancament del 2019 recollís la modificació que vam demanar a l'hora de fer la comparativa entre diversos municipis, ja que abans els municipis que es comparaven eren simplement per proximitat geogràfica i no tenia cap mena de nexe ni cap sentit la comparació amb el municipi de Reus. I ara, no, en aquest document del 2019, que suposem que per lo que ens va comentar el senyor Mero, doncs, seguirà fent-se en els documents posteriors, doncs s'han escollit municipis de Catalunya, del nostre país, que són similars al municipi de Reus. A més, quan te mires el document, no, estem parlant del 2019, és a dir, hem passat en el mateix ple quasi a aprovar definitivament per majoria absoluta de l'Ajuntament els pressupostos del 2021 i ara estem parlant, no, tirem 2 anys enrere i estem parlant del document dels pressupostos del 2019. Però en aquest document ens crida l'atenció un petit apartat que diu on els ingressos estables tenien la capacitat per a finançar tant la despesa obligatòria com la despesa no obligatòria, cosa que segurament no podrem dir en cap dels pressupostos següents. Respecte al fons de contingència, ja sap el senyor Rovira que hi tinc com una mena de fixació, però en realitat aquest fons de contingència, el 2019, suposava un 0,47% del pressupost total de l'Ajuntament, uns 514.643 euros de fons. El 2020 es va augmentar bastant i, per sorpresa nostra, resulta que el 2021, en aquests pressupostos que s'han aprovat ara, s'ha reduït.
És a dir, en una situació de pandèmia, en una situació que augura una crisi, com a mínim, una crisi econòmica, entre 3 i 5 anys de termini per poder-la superar. Nosaltres, en aquests pressupostos del 2021, a part de totes les inversions que hi estiguem o no d'acord, fem que el fons de contingència sigui més reduït que el del 2020, quan no teníem cap mena de notícia de cap pandèmia ni res similar. I els hi faig referència a lo que és el fons de contingència. La definició diu: inclouen els crèdits necessaris per a l'atenció de necessitats imprescindibles, inajornables i no discrecionals, per a les que no existeixi crèdit pressupostari o el previst resulti del tot insuficient. Doncs creiem fermament que tenim com a referència el 2019, aquest pressupost del 2021 hauria d'haver recalculat una mica aquest fons de contingència. A més, molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. A més, en aquest romanent que ja ha comentat el senyor Mero, que era de més de 2 milions d'euros, no? L'Ajuntament de Reus tenia romanent, l'Agència de Promoció també tenia sobrant, l'IM de Reus Cultura també, l'INFE també. Després veiem en els següents, no?, que tot això passa a ser negatiu. Molt bé que apuntem això, no?, pel fet de veure una mica a on ens portarà el que estem aprovant, el que han aprovat vostès més aviat pel 2021. I tot això del 2019, que ens augurava un futur bastant clar, resulta que va acabar el 2020 amb un augment de quasi el 10% de les taxes i els impostos, cosa que no ve justificada per enlloc. A més, el fet de que... M'ho deixo pel segon torn, perquè si no m'ha tallat la meitat de l'explicació. M'espero el segon torn. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Pàmies, gràcies. Alguna intervenció més? Senyor, no, bé, senyor alcalde. Sí, té la paraula. 5 minuts. Gràcies. No, seré molt breu. En el mateix sentit en el que es van manifestar en la Comissió Especial de Comptes, el nostre grup municipal s'abstindrà respecte a aquest document. Nosaltres entenem que efectivament és la forma en què es presenta un document tècnic que reflecteix una realitat de decisions polítiques i que al final dona la evidència, la traçabilitat, i entenem que evidentment reflexen la realitat de la corporació i de tots els ens instrumentals de què està dotat. Tot i això, bueno, hi ha algunes referències a la realitat d'altres municipis que no posem en dubte les fonts ni les dades que hi consten, però la veritat és que també tindríem una certa valoració sobre els municipis i sobre els elements que es posen a l'hora de fer aquesta comparativa. No ho dic en el sentit de crítica, però sí en el sentit de transmetre aquesta imatge del que representa la nostra corporació respecte a l'entorn en el que ens trobem, en l'àmbit impositiu especialment. Per tant, tot plegat fa que la nostra posició sigui la d'abstenció. Moltes gràcies. Bé, el senyor Rovira, interventor general, té la paraula. Bé, no, només una precisió en referència al que ha comentat la Mònica Pàmies, que el fons de contingència que s'ha acabat aprovant el 21, el pressupost definitiu, són 2.100.000 euros. Només aquest apunt. D'acord. Fet aquesta observació, passaríem al segon torn de 2 minuts. Senyor Meléndez. No fa ús, gràcies. Senyora Pàmies. 2 minuts. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com estava dient, el romanent de tresoreria era superior a 2 milions en el 2019. L'esforç fiscal del contribuent
anava d'augment, perquè el ràtio d'estalvi net, el ràtio d'endeutament de la nostra ciutadania era del 73% respecte al 43% d'altres municipis, i el ràtio d'estalvi era del 5% respecte al 8% d'altres municipis. De totes maneres, el que està clar és que els pressupostos tancats ara del 2019 sí que haurien de ser com un model o una referència o, com a mínim, un exemple del que partir, no? Almenys per nosaltres, pels que som nous regidors, no? Respecte a com se fan les coses en els pressupostos següents. I aquí no hi veiem aquest salt gegant entre el que s'ha presentat el 2019 i el que es presenta el 2021. No el veiem. Aquest salt que mostraria que realment s'està preocupat per la crisi en la que estem i la que durarà, no?, degut a la pandèmia. Tampoc pel fet de que tots els agents econòmics i tots els estats apostin per la progressivitat fiscal, per la racionalitat en les inversions, per la moderació en la despesa, per l'increment dels fons, però per ajudes i per cobrir necessitats bàsiques de tota la ciutadania, això en realitat no ho veiem en aquest pressupost nou. Respecte al 2019, el pressupost del 2019, un detall, en la comissió que vam presentar, que vam anar el 12 de novembre, vam demanar un detall d'informacions. Un detall per fer comparatives respecte a moltes sancions i altres ingressos, i un altre respecte a l'especificació sobre qui és el titular de les demores i dels impagats, no?, que s'engloben en un sol paquet, si particulars i empreses i en quin grau, i no hem rebut resposta d'aquestes dues qüestions. Res més. Moltes gràcies. Bé, senyor Fabián, gràcies. No hi ha més intervencions, senyor Martín? No? Val, doncs no hi ha més intervencions, senyor Mòdol Rovira? No? Tampoc? Doncs no hi ha més intervencions. Passaríem a l'aprovació del compte general de la corporació corresponent al 2019, que, com s'ha dit, alguna intervenció és l'últim tràmit ja per tancar l'any 2019 a nivell de comptable i fiscalitzador. Passem a la senyora secretària de votació, sisplau. Tenen oberta la votació. A veure si puc aquesta vegada fer-ho millor. Jo diria que sí, no és això. Vale. Queda pantalla, se me'n va. Ja et desapareix. Va. Manca només, sisplau, la senyora Vilella. Sí, és a favor, però m'ha marxat, eh? D'acord, doncs prenc nota. Completada la votació, el resultat... Completada la votació, el resultat és de 16 vots a favor, corresponents als grups municipals de Junts per Reus, Esquerra Republicana, ara Reus, i el regidor no adscrit, senyor Raúl Meléndez. 3 vots en contra, corresponents al grup municipal de la CUP, i 8 abstencions, corresponents als grups municipals del PSC i de Ciutadans. Moltes gràcies, doncs queda aprovat el compte general, sense cap més tema a tractar. Desitjar-los a tots vostès i també a la ciutadania que acabin de passar unes bones festes i sobretot que hagi, que tinguem tots un bon any nou, ple de salut i de benestar per tothom. Moltíssimes gràcies, fins la propera. Bon any. Bon any. Bon any. Bon any.